Centre de València, la Finca Roja, un dels edificis més emblemàtics de la ciutat que ara fa 7 mesos té un dels seus pisos ocupats. Festes nocturnes, amenaces, desperfectes en zones comunes o gossos solts per la finca. Ara els veïns han dit prou a aquesta situació. Me lo ha dicho mi nieto, que anoche subió y dice hay una cacerolada en la calle, pero bueno. Pues espera, això, perquè aquesta finca de Senya ens ocupes des de fa 7 mesos. Ostras, no lo sabían. Pero así, ¿y a dónde están esas pardeñas? Sí que he escoltat les cacerolades i per això m'he alarmat. I just aquest matí, la policia ha tornat a acudir a la finca. Buenos días. Gracias. A ver, aquí, porque acaba de entrar la policía justo ahora, que están ahí, no sé qué están haciendo. Pues los ocupas que tenemos. Buenas. Hola, buenas. Eres el propietario del bar de davant de la finca. Sí, ¿Quién es la situación así al barrio? Pues aquí lo que se ve, bueno, no sé muy bien, pero hay bastante problemas con unos vecinos que están ahí de ocupas. No pagan agua, no pagan luz, viene la policía. ¿Es habitual este tipo de operacions? No hacen caso. Perquè en principi és un barri prou tranquil, no? Sí, molt tranquil, i ara està degradat. Davant la preocupació del veïnat, intentem ficar-nos en contacte amb la Junta de Veïns. No, res. I hem pogut parlar amb alguns d'ells, sempre darrere de càmeres, atemorits per les represàlies. Ens conviden a passar i intentem contactar amb el pis ocupat. I silenci, així la festa comença al caure el sol. Els meus veïns m'han dit que molts han hagut d'anar d'ací perquè no poden dormir i estan dormint en altre lloc amb la família. I és just així, en este pati, on cada nit comencen a sonar les cassoles. Jo soc veí d'ací. La culpa la té l'amo del pis, que no dona la cara. Nosaltres estem així sofrint. Una veïna ha vist una persona que anava en una mascareta i això. I bueno, pues... Veïns amenaçats, no?, també. També. I després tenen gossos, no anaven llogats, i nosaltres creiem que el que s'està fent és que estan llogant el pis. I a la persona que no paga, pues el tiren al carrer i te ve una altra persona. Tu sí que has pogut parlar en els ocupes, no? Home, sí. No és ni tan siquiera un tema policial, és un tema de xusgat.